Hola, soc Jaume Gómez Bonamusa de la Fundació Catalunya Estat. Avui us explicaré el concepte Catalunya assimilada. Si analitzem aquest mapa, que és de l'any 1854 i que es troba a la Biblioteca Nacional de Madrid, podrem entendre què és Catalunya respecte a Espanya i per la mentalitat espanyola. Ells expliquen aquí clarament Espanya uniforme i veiem quina part d'Espanya, de la península ibèrica, és la Espanya uniforme, com ells en diuen. I tots els països catalans formen el que ells en diuen Espanya incorporada o assimilada. Espanya assimilada. Com a les colònies, que també les tenen marcades aquí, Espanya no inverteix en les colònies i en les coses assimilades. Va només a xuclar-los el seu producte. De tal manera que es pot dir clarament que per Catalunya, per Espanya, Catalunya no és un lloc a desenvolupar.